L'Escola de Ballet Maria Alba va proposar diumenge passat el Festival de Ballet a benefici de Càritas. Els alumnes de l'escola van sortir a l'escenari de l'Ateneu d'Avià, que va registrar una magnífica entrada. Nens, joves i més grans no van tenir vergonya i van col·laborar amb aquesta iniciativa que cada any arriba de la mà de l'Escola de Ballet. Va destacar les interpretacions de temes patumaires com aquests. Al final, molts aplaudiments i un bon pessic de diners que anirà a Càritas per fer possible algunes de les seves propostes. L'entrada costava 3 €.